Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Fa un parell d'anys, algú sense gaires escrúpols va serrar i robar la creu forjada que hi havia incrustada a la pedra de granit de la pujada de l'església. La creu vella de Sant Pere va desaparèixer. Aquest estiu es va forjar una nova clau per substituir la creu antiga. La nova creu, també de ferro forjat i més robusta, es va incrustar a la pedra i es va presentar per la festa major. La nova creu, amb la inscripció Vilamajor al pal, incloïa una clau, símbol de Sant Pere, al centre. Doncs bé, fa pocs dies, la creu ha estat víctima d'uns brètols que no tenien res més a fer i n'han arrencat la clau i han desballestat la creu. Lamentable. Connectem amb el responsable de la parròquia, el prevere Orila. Endavant. Ja tenia la llenya a punt, però no em deixen fer fogueres ni cremar-los. Doncs els hi posaré les branques a veure si els agrada aquests fills. I amb la creu els hi hauríem d'obrir el cap, no li falteu potes soltes. Bé, gràcies, Orila. S'està esbrinant si algú va veure aquella colla de brètols trencant la creu, però encara no us podem avançar res més. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats.